Convergència i Unió es marca per al proper mandat fer créixer l'economia de Figueres i aconseguir un ajuntament més eficient i proper als ciutadans. Per això ha creat l'equip de gestió estratègica i econòmica. El formen Marta Felip i Manuel Toro, juntament amb l'actual regidor d'Hisenda Albert Uller i el gerent de govern Josep Maria Mercè. L'alcalde Santi Vila ha presentat aquest equip de gestió estratègica i econòmica en un acte celebrat a l'Escola d'Hostaleria. Quatre persones molt valuoses, dues ja formaven part de l'equip que m'ha tocat presidir com a alcalde i dues s'incorporaran doncs, amb noves responsabilitats en el nostre equip. Aquest és el primer missatge que volem donar. Per nosaltres, en el proper mandat, l'economia, aixecar l'economia de la ciutat, serà el més important. I aixecar l'economia de la ciutat voldrà dir engegar un seguit de mesures que en les properes setmanes i en els propers mesos us explicarem de promoció econòmica de la ciutat, vinculada al nostre model de promoció econòmica de la ciutat, però també voldrà dir doncs, emprendre un seguit de reformes i de canvis en la pròpia administració. En el proper mandat municipal es treballarà en la creació d'un pla estratègic de ciutat. També es donarà una línia de continuïtat a l'elaboració dels pressupostos municipals, els quals es basaran en la contenció fiscal, reduint la despesa corrent, però mantenint el ritme inversor en equipaments de ciutat i en la modernització de l'espai públic. Perquè el que vull fer ja és planificació, programació, gestió, a dins del que és l'organització administrativa, el que és la modernització de l'Ajuntament de Figueres. Pensar en poder participar en aquest projecte, en poder desenvolupar aquesta etapa i treballar conjuntament i fer feina per Figueres, em va semblar un repte atractiu i encisador. El projecte viu, que té força, el projecte viable, que és aconseguible, i el projecte vencedor. Llavors, davant d'un projecte d'aquesta mena tan engrescador, no em fa res més que poder continuar amb aquesta segona línia que en Santi Vila m'ha demanat de fer. I en l'àmbit de les finances, doncs, amb l'Albert Uller hem format part de la Comissió de Finances Locals. Nosaltres hem treballat pel Govern de Catalunya en preparar una proposta de llei i que, home, a mi la veritat és que m'emocionaria veure que aquesta llei de finances locals s'arriba a tirar endavant. I per tant haurem de ser capaços de combinar per una banda, totes les polítiques de promoció econòmica, per l'altra banda, doncs, ser realment exemplars des del punt de vista d'una administració moderna, que vol dir eficient, que vol dir àgil, que vol dir austera.